l'Ara, el curs que vam encetar aquest projecte, ella estava en el Col·legi Bonavista, d'Ontinyent, ara està en València, en un altre col·le. Jo soc Maria i estic en el Col·legi Bonavista, en Guany i l'altre. Mireu, la relació que tenim en el nostre col·le, en escoles solidàries, és que porta molts anys treballant en col·legi, en l'organització, de manera, muntant esmorzars solidaris i tot, i ara després us explicarem un poc el per què el nostre projecte va relacionat amb escoles solidàries. El nostre projecte, com vegeu, es diu LOVA, que significa l'òpera com a vehicle d'aprenentatge. Este projecte el vam fer el curs 2016-17, el vam fer, nosaltres dos som les dues tutores, però dins d'aquest projecte érem molts mestres els que estàvem treballant en aquest projecte. Així teniu una, Enric, després tenim també a Mari Carme, la cap d'estudis del nostre col·legi, Patri, la nostra directora del col·le, també va estar ajudant-nos, Lourdes, la mestra de Bonavista, Álvaro, mestre d'educació física, Anna, una mestra, una logopeda, una xiqueta de pràctiques. Per a que vegada va ser un projecte que vam portar molta gent, el que passa és que avui el representem l'Ara i jo. Tenim a mitja escola marejada. Sí, el projecte. Este projecte, com vegeu, arriba dels Estats Units, arriba a Espanya, farà 11 anys, arriba de la mà de dos mestres d'ahir dels Estats Units i comença a Madrid. En Madrid, després de veure la repercussió que havia tingut en l'alumnat, a poc ha anat expandint-se per tots els col·legis i, si vegeu, l'any passat ja va ser 11 anys els que, no mentira, enguany, però els 11 anys de projecte LOVA que està treballant-se en tota Espanya. Nosaltres, l'any passat, junt d'altres centres, érem uns 10 en tota la comunitat valenciana que estàvem portant endavant aquest projecte. Els centres eren tant de primària, en el nostre cas és de primària, com de secundària. També hi havia molts instituts en el col·le. Nosaltres els vam fer en 2 classes de quart, les vam ajuntar i això, vam transformar les aules i les vam transformar en una gran companyia d'òpera. I això, els xiquets no sabien res, no sabien ni el que era l'òpera, ni sabien les professions que s'impartien i vam partir això, des de zero. Durant tot un curs vam transformar les aules i vam crear una òpera, l'alumnat. Ells van ser els que ho van fer tot, ells van crear el vestuari, a poc anirem veient. Per què vam fer aquest projecte? Doncs mireu, l'Ara que està en juliol i ens van cridar, ens crida la cap d'estudis, Mari Carme del nostre col·le, i ens diu... Ella és la responsable de l'estima. Hem pensat en aquest projecte, hem fet un curs de formació, ella, junt a Lourdes, la mestra de música, vam fer un curs de formació en el que s'explicava el projecte, de què anava. Ens el va comentar a l'Anna i a mi, què tal se'ns agradaria portar-lo endavant. Quan ens van contar de què anava aquest projecte, es van quedar fascinats de tot el que pensàvem que podíem treure de l'alumnat en aquest projecte i que de les llibres de vegades no se'ls pot treure. I vam decidir portar-lo endavant. No sabíem de què anava, no havien sentit mai parlar de LOVA, però Mari Carme ens va oferir aquesta possibilitat i van dir que sí. I per què va pensar? Perquè l'Ara és molt d'educació emocional, pensa molt en les emocions, sempre està molt pendent de les emocions de l'alumnat. Jo també, i a mi també m'agrada molt la música, i vam crear que era com un vincle, una unió, que ens havia donat l'oportunitat d'univers de que podem compartir-ho. I ahir vam encetar aquest projecte tan meravellós. La veritat és que sí. Bueno, continuo jo ara. Us contem un poc com va començar a sorgir tot. Passes a Jacob? Vale. Els expliquem un poc als alumnes què anem a fer. Però el primer dia el que els expliquem als alumnes és que anem a fer una òpera i la primera cosa que han d'elegir és el dia que volen estrenar l'òpera i el lloc. Clar, perquè se m'han quedat un poc al·lucinats per el tema de que vegin que era real, que anàvem a fer-ho en realitat. Aleshores, començarem a treballar en gran grup al principi. Imagineu-se que va ser molt complicat perquè aquest tipus de projecte està pensat per a uns nivells més. Però clar, pensàvem com anàvem a fer 2 òperes. Era el primer any, tirar-se a fer 2 òperes era massa. Aleshores, ajuntàvem les classes i érem 40. Ens va costar moltíssim al principi el tema del comportament, el tema de que se centraren,
i començarem a treballar en gran grup. Aleshores, el primer dia vam fer això, elegir el dia, el nom i el lloc de l'estrena. Clar, evidentment, estan tan tinyent, volien estrenar en el Teatre Txegarai. Van anar no volien anar a l'estrena tranquil·les, no volien el més gran. Després vam elegir el logotip, l'eslògan de la companyia, ara després voleu el cartell. La companyia es deia Bonaventura, de Bona Vista, Bonaventura, la teva companyia de confiança. I tot això ho van elegir ells. I després també van estar fent els dibuixos dels logotips, me dibuixaven molts, al final en triarem un. Sempre, cada cosa que fèiem, cada decisió que preníem, era feta en gran grup i després anàvem elegint entre tots i anàvem debatint. I el més important, en aquest cas, va ser que vam fer una reunió amb les famílies i les famílies tenien que signar un compromís perquè sabíem que anàvem a necessitar-les a les famílies perquè ens ajudaren, ara després us contarem per què. I perquè, clar, els xiquets havien d'estar ahí i era important que les famílies estiguessin sabedores de tot el que anava a passar. Anàvem a prescindir de moltes classes perquè, ara després us contarem que els dimecres de vesprada era l'hora que les 2 hores que estàvem dedicades a l'OVA, però al final, l'últim mes, tenien que dedicar moltíssimes hores perquè ha sigut un projecte de moltíssima envergadura. Aleshores, les famílies van estar disposades, ens van ajudar moltíssim. La veritat és que és un projecte que sense les famílies i els nostres companys no hauria pogut ser. Les 2 hores no l'haguem pogut fer. I hem estat molt recolzades i estem molt contentes d'haver-ho portat endavant. Ara us explica Maria. Com vegeu, una òpera, quantes professions n'hi ha? Tenim els directors artístics, no sabíem ni havien sentit mai parlar d'ells, els escriptors, escenògrafs, caracterització, tècnic d'il·luminació, director d'escena, de producció, tot ho van fer ells, tot. I clar, per a poder-ho fer, primer havíem d'aprendre què era un director artístic, què era un escriptor. Vam fer un treball d'investigació en ells, l'alumnat. Director artístic, busqueu què és, es van donar unes pautes i ells eren els encarregats de buscar la informació per averiguar. Això com una presa de contacte amb el que és. Però després ja sí que... Començarem a viure durant tot el primer trimestre els professionals. És a dir, començarem a buscar gent que es dedicara a aquesta professió, que vinguera per amor a l'art a la nostra escola i a ensenyar-los la professió als alumnes. Aleshores, començarem a vindre els dimecres de vesprada, que és quan nosaltres fèiem l'OVA. Així tenim l'escenògrafa, cadascú donava una pinzellada, feia una xicoteta exposició i després fèiem alguna cosa pràctica amb ells. Aleshores, aquesta Mariola, l'escenògrafa, la caracteritzadora, no es veu massa bé la fotografia, però aquesta xiqueta la va maquillar d'una dona gran. Este xiquet és la millor. I aquesta xiqueta, es veu? I aquesta xiqueta és com si s'haguera caigut, no? I portava sang a la cara. Clar, els xiquets estaven superemocionats. La majoria volien ser caracteritzadors, sobretot les xiques volien ser caracteritzadores. Després assist a l'escriptor llibretista, que també va fer un taller molt bonic, veritat. Tenim algun vídeo per ahí. I així van vindre dos cantants d'òpera, Juan i Bello, que són cantants d'òpera a nivell internacional. Bello és italià i Juan és d'Ontinyent i havien estat de visita allí i tingueren la sort que anàvem contactant amb els professionals perquè un ens deia jo conec a tal, doncs dis-li que vinga i vam tindre la sort que vingueren. A part van vindre professionals de les altres professions, però hem fet ahir un recull de 4. Clar, ells explicaven i a partir d'ahir els xiquets començaren a investigar. Això va ser durant el primer trimestre, aleshores el Nadal el que vam fer va ser el que nosaltres ens diem era fer-se experts en les professions. I ara us contem, que us contaria com vam llegir. Us contaria que no us contaria. Va vindre el Nadal, aleshores ens vam dir que teníem que investigar un poc més al voltant de cada professió i quan van tornar nosaltres vam fer com una
va costar moltíssim perquè volíem que ells elegiren quina professió anaven a fer, aleshores tenien que elegir-ne 3, per si la primera no podia ser, però la segona o la tercera. Volíem que ells elegiren la que més els agradara. Però clar, era complicat perquè quan nosaltres vam voler el quadrant, molts havien elegit tècnics d'il·luminació i caracterització, era la majoria. Aleshores començarem a dividir-los i volia que almenys fos la tercera opció la que fos la que ells havien elegit. Quan això ja estava clar, van estar investigant i van començar a fer exposicions a l'aula. Aleshores cadascú exposava la seva professió de què anava. I després d'això, quan ja teníem les exposicions fetes, que així estan fent les exposicions i així estem fent l'entrega, que vam fer un acte en l'entrega de cada professió que van vindre els pares a l'escola, ja vam elegir el tema. Lo del tema va ser una cosa molt curiosa, perquè Maria i jo, quan vam veure el tema, perquè el tema era la mort, no sabíem on col·locar-se, vam dir, i què anem a fer en això? Era el tema que més ens preocupava. Els fèrem preguntes i el tema que més ens preocupava en general, a un tant per cent, podem dir a un 70%, era la mort. La Maria i jo vam dir, què fem? Com se munta una òpera sobre la mort. Aleshores recordarem que hi havia una pel·lícula que jo vista que es diu El llibre de la vida, que és una pel·lícula de dibuixos molt xula, i vam dir, per què no la posem a l'escola, anem a posar la classe i a partir d'ahir a veure ells que comencen a crear. Perquè clar, no anàvem a fer un drama de la mort, perquè així nosaltres heu fet un drama, però bueno, a Mèxic sabeu que fan una festa quan algú es mor. Aleshores vam veure el llibre de la vida i al voltant d'ahir començarem a basar-se un poc en aquesta concepció que tenen de la mort, a relativitzar el tema de la mort i començarem també a veure quins personatges volien traure. Aleshores això ho fèiem en xicotets. Elegien els personatges, els definien i després els ficaven en comú i anàvem votant. Com podeu veure, tot el procés costa de fer. I la veritat és que al final, quan anàvem ja treballant en gran grup, se podia treballar millor, s'anaven donant compte que això ja era important, no? Que anaven a fer algo gran. I que era com, ostres, si tu estàs parlant, no ens deixes que ens concentrem, si tu estàs molestant, no se poden concentrar i no avancem. Aleshores anàvem prenent consciència de la importància d'estar en grup, en xicotet grup i en gran grup, no? I a nivell emocional, ara us contarem, perquè a nivell emocional ha sigut un projecte que els ha enriquit moltíssim. Ara us contarem al final. Pues, com he dit, pas a pas, anem passet a passet, el projecte anava cada vegada avançant i els xiquets ja havien triat la seva professió, ja teníem més temps, ja teníem més personatges, ho teníem ja tot ahí i ara ja començava a posar-ho tot ja en funcionament. Com ho vam fer? Treballàvem per tallers. Arribava la setmana, hi havia un dia a la setmana que s'enjuntaven tots en la classe i s'enjuntava primer la companyia i fèiem com una reunió. Estaven les directores de producció, que no érem nosaltres, eren dos alumnes de l'escola, però nosaltres érem els directors artístics, que eren els que coordinaven. Elles així eren i un poc repartien les tasques que cada taller havia de fer eixe dia. Es reunien, estaven els intèrprets. Com vegeu, heu vist les professions que hi havia. Cada professió era un taller. Imagineu-vos això, el despliegue que hi havia en el col·legi i aquesta vesprada era brutal. Perquè hi havia un despliegue, hi havia els xiquets, cada grupet, els intèrprets estaven en un lloc, les relacions públiques en altre, els compositors en altre grup i clar, necessitàvem recursos. L'ara i jo no podíem portar endavant. Teníem Enric, es va aturar molt, tots els mestres que us hem anunciat, cadascú estava en un taller i a part d'això, el que ha dit l'ara, les famílies, un suport, que clar, això també ha creat com un vincle entre l'escola i la família, que és el que també pretenem, que hi haga un poc de vincle. I ja us dic que les famílies van estar ahí, a més, molt discretes, elles entraven, havien de fer el que feien, no es clavaven en res, elles anaven a la vella, nosaltres a la nostra, i com vegeu, les relacions públiques estan cridant per telèfon, però és que ells eren els que cridaven als regidors de l'Ajuntament, ells són els que cridaven al Teatre Chagaray, escolta, mira, i saps, havien de buscar a veure de quina manera parlar, què és el que volien, perquè ells són els que van demanar el Teatre Chagaray. Ells van dir, no, heu de fer una instància, i els quedaven i ens diuen, una instància, i jo què és? Doncs
vam anar, vam treure la instància. Després, el periòdic, havien d'escriure notícies perquè volien donar-li publicitat, que sapigueren que el col·legi estava fent una òpera. Ells se sentien molt orgullosos. També feien les notícies i les redactaven i les portaven al periòdic. Els intèrprets, al principi, imagineu-se, clar, ells encara no tenien, també van composar. Ells van posar i van composar. Composaven la música i quan us dic composar, us dic van crear la lletra, no hi havia lletra, se la van inventar. Vull dir, quan ara us he explicat que van definir els personatges, per exemple, Alba era molt presumida, a partir de com era Alba, els compositors crearen la lletra, que tenia que ser presumida per a quan fera l'ària, la presentació del personatge, ella diguera com era cantant. Vull dir, després l'harmonitzaven. Xiquets, estem parlant de quarts de primària, la van harmonitzar. Imagineu-se el treball de la mestra de música brutal, va ser també en l'alumnat. Després tenim els escenògrafs. Tot el que es veia damunt de l'escenari ho van crear ells. I estem parlant que no disposem de recursos econòmics. De cartó, venia una mare i deia mira, jo tinc caixes perquè treballo, mira, jo tinc tela, perquè el vestuari ja us hem dit que el van crear. Què més us diria? Els directors de producció anaven supervisant tota la tasca de l'alumnat, anaven al taller. Com aneu? Estan treballant? Ja sabeu que són alumnes i hi havia xiquets que estaven molestant i venien i elles tenien que treure tables per veure què fer l'alumnat que estava molestant i que estiguera treballant, que era l'objectiu, que volien que tots estiguin treballant. Això que vos deia abans, que a nivell emocional se li movia moltes coses perquè deien és que no em fan cas, és que no pot ser, i jo deia, bueno, tu eres la directora de producció, ja t'apanyaràs, no? Tu sabràs què has de fer. I clar, a poc anàvem posant-se en el paper i anàvem marcant, dient, no, és que jo soc la directora i si hem anat perquè els directors de producció feien una reunió amb nosaltres prèviament i després els dient tu has de fer tal, i al final se posaven en el lloc i era xulo, veus una evolució des d'ells, no veus el començament que ara jo dient ai, Déu, això què és? Es posàvem a parlar. Jo una pinzellada i no m'acabo a mi perquè sigueu vosaltres. No, però jo com a miner del centre a mi m'agradaria que el protagonista era un grup molt però és que hi havia un xiquet. Mireu, dins de les professions estaven els tècnics d'il·luminació i tenim un xiquet, Joanet, en la classe teníem, i ara el nostre Joan, Enric, és un exfràgil pel saltisme i clar, per a ell tot això era tots els sentits, sonors, colors, els corrents per els corredors, ell anava loco, i jo loca, estoy allí, i va ser un resultat estupendo, va arribar a ser el mejor, el dia de l'estreno, l'alumnat, que volia pujar i baixar totes les llums, tot, va ser de locura, que jo l'altre dia deia, jo no sé si tornaria, si seria capaç de tornar a passar per ahí. Jo penso que dic, jo no sé si podria, perquè vosaltres fareu una feina bestial, per a mi com a petit, jo diria, ostres, jo podria tornar a passar per ahí. M'imagino que sí, però ho faríem. Sí, ho faríem. Després és molt gratificant. La misèria era perquè Joan és el protagonista. Sí, ara després ho veureu. I van anar al Teatre Txagalà i Joan, junt amb els altres dos tècnics d'il·luminació, se van clavar allí en el Teatre Txagalà i en la part on està tot lo d'il·luminació, en Rienet. I imagineu-se, tot ple de botons ahí, a veure què tinc que fer jo. Però Joan d'ahí... Ells eren els que s'encarregaven de posar la il·luminació, de fer tot, i seria. Imagineu-se per Joan això que va ser, però també va aprendre Era una escola viva. Nosaltres d'aquí, de nosaltres. El dia que n'hi havia el taller de l'OVA era una escola viva. Passaves per qualsevol racó de l'escola i estava viva. Sí. Després tenim els documentalistes, que el que van fer va ser, des de principi de curs anàvem fent fotos de tot el que anàvem fent del procés, perquè al final de tot també anàvem a fer una exposició abans d'entrar, el dia de l'estrena, abans d'entrar, anàvem a fer una exposició de tot el procés, de com ho havíem fet, perquè com bé us ha dit l'Ara, tot era consensuat, vull dir,
L'eslògan, primer havien de fer tot, les dues classes havien de fer eslògans, es dibuixaven, després fem una tria, es posaven d'acord, a veure quin és el que més ens agradava a tots, tot això es va quedar un poc com enmarcat i ells eren els encarregats d'anar recopilant la informació, d'anar, mira, esto és el que han fet és de caracterització, és que han fet el tècnic d'il·luminació i tot va quedar impregnat en una exposició que ara després veureu que també vam recopilar. Vestuari, per dir-vos que les màquines de cosir en l'escola. Van començar i van dir, saps, al principi, mira, podien posar-hi velcros i conforme elles també, les mares també anaven veient, això, perquè això també, una cosa que es treballa en aquest projecte, vull dir, és la confiança en el seu fill, de pensar, el meu fill això, com va fer el meu fill això? Com va fer una òpera el meu fill? Com va fer un traje? Clar, elles veien els seus fills, veien que ells podien i elles diuen, escolta, saps, això n'hi ha que prendre-ho en sèrio i van passar del velcro i van dir així n'hi ha que cosir, així n'hi ha que portar màquines de cosir i màquines que van portar el patró van dibuixar tot, és a dir, van fer tot, buscaren teles per iniciar, no sé ni a on, ens donaren teles, van dibuixar, van tallar i van cosir, ho van fer tots els xiquets. Després caracterització, per el mateix, elles eren les encarregades, miraven per internet i buscaven de veure maquillatges. Depèn dels personatges, anaven i investigaven. A veure, el teu personatge com és? Què és, alegre o és de Mèxic? Doncs anem a buscar una careta a elles. I ells eren els encarregats de buscar a veure quina careta fer-ho i de quina manera. I el maquillatge que anaven a necessitar. I al final, el que preteníem sempre era dir-los per això, que totes les professions eren importants, que no pensaren que perquè l'intèrpret era el que donava la cara era l'important. Sempre ho remarcàvem molt, sempre, cada sessió. Tots sou importants i això és el que ens falli. Una peça així, el projecte ja no es porta endavant i moltes vegades vam estar a punt de dir, mira, vosaltres no heu fet la feina que vos tocava, doncs el projecte no es tira endavant. Una vegada vam dir una crisi forta. Ara va contar també la part. Va ser molt bonic. Sí, perquè crec que va ser el millor que ens va passar. Començarem a donar-se compte de que n'hi havia gent que estava clavant-se en altra gent, i Maria va venir superenfadada a la classe i va dir, s'ha acabat. Aleshores vam reunir a la companyia i vam dir, d'esta manera no anem a continuar. I de sobte, sense adonar-se, van començar a fer una teràpia en la que ells mateixos anaven alçant-se i anaven dient, jo en algun moment també he insultat a aquest xiquet per aquesta cosa i ara m'he donat compte de que realment a mi no me cau mal, no? Deien, realment és una bona persona. I ara ven alçant-se un a un dient, jo també ho he fet, no? I ara ven abraçant-se, però vam veure la sessió. Imagineu-se, Enric també estava que i estaven les tres i era tots plorant. Ells, no, però és que era una cosa que sorgia a ells, nosaltres érem espectadores. I estàvem, mira, si me posen les peus de punta només de pensar en quin moment és que va ser tan màgic. Ara vam posar-se en la pell de l'altre, del que havia sigut, i a poc era com que s'anaven sanant tots els vínculs i, bueno, emoció total. Sí, va ser molt... Crec que no sé, hi ha més professions? És que, sí. Després, aquest projecte també ens va donar l'oportunitat de poder anar a Palau de les Arts Reina Sofia, en València. Aquest també moment va ser espectacular. Veure les bambalines d'un teatre. És així, aquests dos són de... Mira, és que així és com les cares. Tots xics. Clar, estaven els trajes dels cantants d'òpera que Josep Amenissa, no? L'òpera La Traviata. Estava l'òpera La Traviata. I estava tot allí muntat i era... Estàvem nosaltres fascinats i no sé com estava bé. I, doncs això, vam tenir la possibilitat d'anar i per què vam anar? Doncs un poc per a que veien un teatre més gran, les bambalines, el que es mou per darrere, i després, un poc, altra vegada, els professionals que ja havien allí es van comptar un poquet, els directors artístics, nosaltres fem això com això posat a la pràctica, es veia ahir a la pràctica, no enteneu el que vull dir? Que estaven d'ahir i ho explicaven. I després, doncs clar, com no anàvem a anar al gran i no anàvem al nostre, no? On anàvem a anar, on ells se sentien orgullosos de que anaven a fer-ho, al Teatre Xagarà, i així, ho toca i se'n va. I això, vam anar el dia del Teatre Xagarà i els tècnics d'il·luminació van poder pujar dalt, els intèrprets van buscar, els escenògrafs, on no s'havien de col·locar, les relacions públiques, miraven a veure com havien d'entrar a la gent, perquè ells
saludaven a la gent quan venien l'acte d'inauguració, bueno, i això un poc el que són les idees. Primera fila. I, mira-lo, la noia de la corona. Val, mentrestant també intercalàvem i fèiem dinàmiques de grup, dinàmiques grupals, teníem una cançoneta que era la que... Bueno, una cançoneta, uns ritmes, no? Que era la introducció de cada dimecres quan començàvem i ara comencem ja en l'OA, no? Al principi teníem una llibreta que era la llibreta de les reflexions. Aleshores, cada vegada que venia un professional o cada vegada que fèiem una dinàmica grupal, ells escrivien què havien sentit, doncs havien sentit, com puc millorar el meu comportament, què m'agradaria que fos d'una altra manera. Al final sí que és de veres que a partir del mitjans del segon trimestre ja teníem tanta feina que ja la llibreta la vam deixar, però així un poc reflecteix en aquesta dinàmica grupal, per exemple, va ser molt bonica. Sí, els van dir que portaren el seu objecte preferit de casa, no? Aleshores portaren, cadascú porta alguna cosa important i ens explicaven per què, i era una altra manera de conèixer-les, no? Sabeu què passa? Que quan vam acabar aquesta dinàmica va ser molt xulo perquè de repente, pues això, ja sabeu que sempre s'ajuntaven i ens agradava molt preguntar-los, no? I va ser xulo perquè ens van dir que heu après d'això. I sense dir-nos res, ells ens diuen, me recordo les paraules, va dir pues m'ha ajudat a conèixer els meus companys i a confiar en ells i a estar més tranquil·la i més segura en ells. És que al final del projecte ells parlaven un idioma que no és normal. Clar, perquè venia, no sé, jo l'any passat em vaig anar a l'escola i, bueno, s'havien d'acomiadar, aleshores me ve un xiquet i me diu ja sé de quina forma se podem acomiadar, i jo de quina, i diu ara entrem a l'espai relax tots i ens dius què has après de nosaltres? I jo me quedé mirant com a Maria, que no va sorgir efecte més del que nosaltres pensem, no? I, o, per exemple, una de les escriptores, te recordes? Que ens deia que com que ella confiava ja més en ella i que se valorava. Clar, estem parlant de xiques de quart de primària, és gran, no? I clar, ens ha portat moltes coses. Se nota, estem contents. Més coses... I ara la llei de l'estrena. Això és el que estava fora i els documentalistes el que van fer era estar en la part de fora rebentar la gent. Bueno, van fer entrades... Aquest és el cartell. La companyia Bonaventura, la teva companyia de confiança, aquest és el dibuix que van elegir ells, Tiguala és el nom de l'òpera, Tiguala significa confia, perquè el que és el tema era la mort, el tema de la confiança i el tema de l'amistat, els subtemes. I això, ells van fer el disseny del cartell, els alumnes de sisè ens van ajudar perquè els alumnes de sisè de la nostra escola, en cinquè i en sisè, utilitzen les tablets i treballen tot en tablet i aleshores ens ajudaven a fer tot aquest tipus de coses. Com elegit el logotip, les visites, les històries, tot això estava... Primer estava a l'escola, en les corredors de l'escola, i després ho agafàrem i ho ficàrem en el Teatre Segarai a l'entrada per a que la gent vegera el procés de l'obra. I així ja estem ja... Com ve a dir l'Ala, el cartell el va fer des de sisè. Veieu, és que a part de tota la gent que vos hem dit que havíem clavat, encara vam clavar també a l'alumnat de sisè. Vull dir que al final érem allí tot el món fent iguala. Va ser un desgaste brutal també. Mireu, així estan algunes de les escenes, també hi havia músics dalt de l'escenari, tocant en directe. Llevaré una cançó o dos que era gravada, tot va ser en directe. Així estan tots els intèrprets que hi havia. Ara us hem portat per a que vegeu un trosset de vídeo. Ahir estem plorant. Va ser molt emocionant, la veritat. I ara, doncs això, un poc explicar-vos quin és el vincle nosaltres en escoles solidàries, un altre moment molt bonic també que es va eixir d'ells, és que ja vos dic que tots ells es reunim la companyia ja quan faltaria un mes, per a fer l'estrena ja, es reunim i diem, vale, hem decidit que voleu fer invitacions, hem decidit que voleu que pagui la gent, però sols voleu demanar €1, vale. I ara ve el bo, a qui voleu que aquests diners vagin destinats? I clar, doncs això, tornem a debatre
i escoles solidàries, perquè ja us he dit al principi que l'escola participa molt en l'organització, i les escoles solidàries, i ells decideixen que els seus diners volen donar-los per a l'organització d'escoles solidàries. I així ho han fet, tal com han dit, i això, les fotos aquestes que esteu veient, és un poc, quan ja vam fer la representació, quan ja teníem els diners, vam fer vindre als companys, que així tenim a una, dels membres de l'organització, alguns, vam vindre, ens van fer un poc una explicació a la Renata i a nosaltres de on anaven els diners, què és el que s'estava fent, per a que els xiquets vegeren un poc la utilitat. I després hi ha una notícia que també van redactar, que vaig en el periòdic. Notícies ne vam escriure unes quantes. Bueno, ne van escriure, clar. Un poc era el vincle que teníem les escoles solidàries i en Bonaventura, la companyia. Bueno, ja el que això és més o menys el que ja us hem explicat, no? Com ells anaven coneixent-se, d'alguna forma, els personatges que cadascú tenim dins de nosaltres, els que ens afavoreixen quan ens traguem, els que no s'afavoreixen tant, de quina forma, quan m'enfade o tracto un personatge que no és el més adequat, de quina manera no estic feliç i no em trobo bé a mi mateixa. Aleshores anaven coneguent aspectes d'ells perquè anaven així moltes coses. Imagineu-se que l'últim mes per a ells va ser, estaven atacats i aquests dies estaven supernerviosos. Clar, veure's ahir l'autocontrol de dir ha de passar per mi, ho he de fer i ho vam fer. La veritat és que ho vam fer superbé. Però més o menys tot el que està ahí són coses que he anat explicant-vos i... Sobretot que ens va ajudar a confiar en ell mateixa, que van prendre consciència del que és escoltar. Es veu que aspectes que treballem en l'escola que tant ens costen els llibres i això, en aquest projecte, se va poder treballar escoltar-se els uns als altres, que això que al principi s'enjuntaven i tots parlant allí i al final anàvem prenent consciència de que el temps el teníem a caer i que així o callàvem i s'escoltàvem o el temps passava i no fèiem res. I per això, un poc aquesta les samarretes que van fer les mares un tall de samarretes quan les van fer ells. I segons diuen els xiquets, l'OVA és una forma divertida d'aprendre i que quan repetim l'OVA. Quan passem un altre l'OVA? Això ja... Sí, perquè l'any passat va ser molt intens. Sí, ja anem a ficar-vos en el vídeo i ja està. Sí, perquè ja en l'últim trimestre, no sé, Nacho, que és la parella de Maria, també us pot dir que en l'últim trimestre no dormíem, era tot l'OVA. I en casa també, més Nacho. En casa, en el carrer, era tot. qualsevol lloc. Gràcies, tècnic. Un tècnic. Vinga, doncs no sé, no passa res. Nosaltres vam tenir que preparar en la història del collar per a portar-te així que aprengueres a confiar en tu.
I també van sentir que era un gran regal portar-vos a la terra de les ànimes i que vegereu que és un lloc ple de pau. És cert, tot és presència, festa i alegria. Però no et fa falta cap collar. Sols tanca els ulls, escolta el teu cor i allí ens trobaràs. Bon camí, adeu. Adeu família, gràcies per tot el que heu fet per mi. Us estimem! Adeu. Adeu. Iguala. I ara acabem. Ara que sent tots, esteu fent sol, tots, vais ser tots, i ara per al públic, que està al voltant del públic. Hola, altres fets al voltant del públic. Una família que van quedar a la roba. Si voleu fer alguna intervenció, tenim... Bueno, ahora os animemos de nuevo a algo en la escuela, que la verdad es un proyecto. La duración de la presentación. ¿De la representación? Una hora. Sí, no. Va a ser una hora. Ah, más o menos. Els escriptors, a partir de lo dels personatges i l'argument, van començar a crear el guió. I el que passa és que va ser una hora, però els documentalistes abans van documentar tot el procés, que era el que se sentia per baix, i això també ho van escriure els escriptors, tot. I després els compositors van ser els que van composar i van escriure les cançons. Yo voy a preguntaros una cosa. Me ha parecido entender que la profesora de música va a ser la que va a dar un curso y explicar y agradar. Entonces, pues ho va dir a vosaltres dos, no? Però hi hagué gent que es quedava en marxa i hi hagué gent que s'oposava o tots col·laboraren o què? Perquè és difícil que en una escola es mova tot que estic. En el valor está también. Todos a una foto. Todos a una, sí. Sí, una pinya. Sí, pinya. Va ser presentar el projecte al mes de setembre, dir-ho, i la gent se va volcant. Que hay en el cole dius, mira, necessite, encara no ho has dit i ja estan ahí. És que ni siquiera, n'hi havia vegades que no feia falta ni. Este projecte, des de la mestra de música en tu, treballant com si fossin els professors. Però a banda d'ella, és que eren, ja t'he dit, eren molta gent implicada. I al final de tot, tiraren mà de tots anaven dient, què necessiteu, què necessiteu? I tota la gent. Per això és bonic este projecte, perquè al final el vincle que crea entre tots, no? És escola, família, alumnat. Però claro.
M'ha paregut entendre que participaven els de quart de primària, encara que després estaven tots implicats, també els de sisè, però podien apuntar-se qualsevol a fer... No, com estava això? A veure, la clase, les dos classes eren els de quart. Perquè éreu les tutores. Eso, no, però la companyia era els de quart. El que passa és que ells després, claro, necessitaven ajuda, ¿no? Entonces, havien de fer el cartell, els intèrprets, les relacions públiques, perdona, pues tenen manes de sisè, que allí la tablet és una eina de treball. Aleshores van cridar als de sisè, ens podeu ajudar? O, per exemple, al principi de Tiguala, per explicar la història, perquè ells ja són adults, però per explicar la seva història de menuts i que la gent entenga de què va la història, agafarem a dos xiquets infantil en el parc i els farem una gravació. Aleshores, infantil també estava... Que ahí n'hi ha una xiqueta. Que va ser en el vídeo. Saps? Aleshores era tota l'escola realment. D'acord, però en quant a nombre d'hores i tot, clar, era més còmode les que teníeu vosaltres. Era quart. Quart. Quarta i quarta. És veritat que l'any que s'estava fent l'OMA a la Comunitat Valenciana, vull dir, és que escoles que me lo feren en més de secundària, que són més majors, saps? Nosaltres tenim un poc com l'excepció, que tots estaven un poc a l'expectativa, perquè anem a un seminari a València durant tot el curs i diem, en quart estàs fent-ho? En 40. Perquè on se feia normalment en institut, per l'edat i perquè pots treure il·lusió, encara que hem vist que no en treure molt d'ells. De veres que és un projecte preciós i si alguna vegada tenim l'oportunitat de fer-ho, és molt gratificant, és molta feina també, no anem a dir que no, perquè és molt estressant, però en qualitat baixa. Portàvem companys que ara no ho he dit, que enguany els nostres estan en cinquè i estaven fent un treball i es preguntaven de què se sentien ells orgullosos. Segur que van dir. Sí, igual. O sigui, això segur que van acabar per tota la vida, ells i nosaltres. Igualados, igual que igualados... No sé si era per la divisió de matemàtiques o era divisió... No sé, vaig aprendre en igual. No, yo no quería hacer una pregunta, solo era una pregunta, porque la ilusión que habéis transmitido y el trabajo que habéis hecho en el ejercicio de vida y que habéis dado a esos chavales, es que lo que estaba viendo ahora es muy emocionado, como madre y como docente, el ver que puedas una persona para la vida. Sí, gracias. En lugar de això que ja està dient, no has de dir una cosa molt. Diu, no és normal que estiguis parlant d'aquesta manera. Els mestres ens hem de creure que això ha de ser normal en les nostres escoles. El que no és normal és el que està passant. Ha de ser normal això. Des de l'escola tenim un gran poder i ens hem de creure aquest poder. Però per això també ens hem de creure que tot això que vull dir forma part del currículum. Encara que després a l'equip directiu la programació serà difícil de presentar. Però això és el que hauríem de fer en les nostres escoles. Tocava tants aspectes, vull dir... Sí, enhorabona. Gràcies.